molta por, Àurea. No n'has de tenir. Estic amb tu. No he viscut res. Però has conegut molt. Molt més que d'altres que han viscut més temps. I la mama? Ella és forta. No trobaré a faltar. La podràs veure sempre que vulguis. I com és morir-se? No ho sé. No ho notes. De cop i volta, els altres et deixen de veure. Tu estàs al seu costat i pots parlar amb ells, però ells no t'escolten. Perquè jo sí. Perquè tu em necessites. Jo? Sí. I ara ja sé per què. He vingut a acompanyar-te. No tinguis por. So you think you can tell heaven from hell, blue skies and pain? Can you tell a green field on a cold steel rail, a smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to train your heroes for gold? Hot-eyed trees, hot air from a cold breeze, cold covered shade. Soc l'Àngela, la mare de la Júlia. Vaig perdre el meu marit fa pocs anys i ara he perdut les meves dues filles. Em sento culpable. Què he fet malament? Què els he ensenyat a les meves nenes que les ha portat a la forca? O què no els hi he ensenyat? Diuen que la vida és una lliçó preciosa, però per mi s'ha convertit en un càstig terrible. Viure és la meva penitència. Jo he escrit el final d'aquesta història. La vida m'ha ensenyat que si vols aconseguir una cosa has de lluitar fins al final, encara que això signifiqui passar per damunt de tothom. I això és el que he ensenyat als meus fills. De vegades em sembla que veig el rostre de la Júlia, que veig els seus ulls de víctima demanant-me per què. Però sóc fort. Fort per aguantar això i moltes coses més, perquè he après que Déu està de la meva part. I nosaltres, els nens, també hem après coses. Consisteix en obtenir el millor d'un mateix. Quin altre llibre es pot estudiar millor que el de la humanitat? Mahatma Gandhi, 1869-1948, polític i pensador indi.